La polèmica que els darrers mesos hi ha hagut a Barcelona al voltant del servei del taxi i les empreses de transport amb conductor, com Cabify i Uber, no sembla que hagi d'arribar a Terrassa, almenys a curt termini. Teletaxi Terrassa, l'empresa més gran que opera a la ciutat, amb 82 llicències, està tranquil·la amb la proliferació d'aquestes plataformes. Aquestes plataformes, de moment, el que busquen són les grans ciutats i és on comencen a fer la seva feina. Nosaltres, com estem una mica allunyats i és una ciutat mitjana, de moment doncs, nosaltres no hem detectat que hi hagi moviment d'aquest tipus de cotxe. La Generalitat ha aprovat un decret per regular aquesta activitat que protegeix els taxis. D'aquesta manera, es vol evitar l'especulació amb les llicències i es crearà un registre electrònic perquè es tingui constància en tot moment de quins serveis es fan i quan es fan. A més, els vehicles de lloguer amb conductor hauran de dur un distintiu a la part inferior dreta del parabrisa davanter. A Catalunya el govern tot el que fa és en prou del taxi de tota la vida. Una altra cosa és que això es guanyi el... Però la veritat és que totes aquestes mides que fan, la mar de bé, perquè mira, és només fer intentar pues, que tot sigui una mica més compacte, que no pugui haver-hi forats per cap puesto, no? A Terrassa hi ha 94 llicències de taxi i l'intrusisme ja fa anys que hi és. Són cotxes sense cap tipus de distintiu, totalment particulars, que són difícils de controlar. El pirata-pirata, que és el particular, això és impossible de controlar, perquè com ho fas? S'anuncien a través de PPs, anuncis en 1.000 anuncis. En zones d'oci ja tothom sap que hi ha dos o tres senyors que es dediquen a això, però això no és molt difícil de controlar. Des de Teletaxi es diu que els pitjors moments de la crisi, que va colpejar molt fort el sector, ja han passat i que porten 2 anys de recuperació. L'arrelament i la tradició de l'empresa a la ciutat és un factor, confia per mantenir a ratlla les noves plataformes.